Jo sóc de les investigadores que pensa que la creativitat impulsa la ciència, el propòsit és el que la guia, el que li posa un camí, i la vocació científica és el que fa que tot plegat sigui imparable. Per tant, si tens ganes de deixar la teva empremta al món, la recerca està plena de reptes apassionants que permeten transformar i millorar el nostre entorn cada dia. El que us diria és que nosaltres biològicament som diferents i veiem necessitats diferents, i aquesta mirada de les dones, conjuntament amb la dels homes, ens pot donar a un món millor. La tecnologia ha de representar tothom i és per això que les noies hi hem de tenir el nostre paper. La teva creativitat i les teves idees poden aportar noves solucions. La robòtica no té gènere, però sí futur, y es por eso que necesitem a tú. Para cualquier niña que intuya que su vocación está en el mundo científico, yo le diría sí se puede, es más, le diría se debe. La comunidad científica está esperando vuestro talento y además estará aquí para acompañaros en este fantástico viaje.